et dono la benvinguda a nivell S, al C2 per a tothom. Ens estem acostant ja al final d'aquesta sèrie de vídeos i avui ens hem reunit tots tres per fer un especial monogràfic dedicat a l'exercici oral de l'examen, que és un de les coses que posa més nerviós, no sé si hi esteu d'acord, no? Probablement, Els sí, jocs sí, sí. examinats ens posa més nerviosos quan ens hem d'examinar nosaltres com a aprenents d'una llengua també ens passa. Sí, exacte, l'experiència ens diu això. I tenim amb nosaltres la Susana, la Maria, jo mateix que sóc el Sergi, que hem estat fent aquesta sèrie de vídeos. Ah, I bé, farem un vídeo diferent dels que hem fet fins ara, en format d'entrevista, com a expertes que sou en el nivell C2, I tu també? però vosaltres més, vosaltres en sabeu molt. I he preparat 10 preguntetes, d'acord? Doncs de manera que intenteu respondre de la manera més clara possible i que respongueu totes dues perquè com més punts de vista tinguem, millor. La primera és com definiríeu l'exercici oral de l'examen del nivell C2? Com definiríem Com l'exercici? l'adjectivaríeu? Per entendre'ns? Doncs jo diria que no és un exercici complicat, però sí que l'hem de preparar. Hem d'estar preparats per fer un bon examen oral. Jo crec que és marcar, doncs, en aquest cas, la diferència amb la resta de nivells, perquè aquí és on realment has de definir i has de donar exemple i has de deixar de ser pròpiament tu per adaptar-te doncs, al rol que et toca, que potser és el més important, el que considero el més important, adaptar-te. Doncs mira, em poses la segona pregunta amb safata perquè us anava a preguntar a Maria la Susana ja acaba de dir que és el rol, per ella, quin diries que és l'aspecte o els aspectes, perquè potser n'hi ha més d'un, més importants a tenir en compte en aquest exercici? Probablement hem d'evitar, de vegades, el fet de ser catalanoparlants ens fa anar a l'examen pensant que l'examen oral el farem bé i no cal que el preparem i això no és veritat. Hem d'anar a l'examen tenint present que hem de preparar un guió amb l'exercici ha de tenir un inici, un desenvolupament i una conclusió i d'acord amb el registre i l'hem de preparar bé. Per això, prèviament, s'ha d'haver assajat a casa. T'has d'enregistrar, t'has de programar el temps, si seràs capaç de fer aquell examen amb el temps que se't demana, etc. Que és la clau. I aquí també cal afegir el tema de la comunicació no verbal, que considero que és molt important. És a dir, el fet de la mirada, de mantenir la distància, d'expressar-te d'una manera o una altra. I ja ho sé que tots estem nerviosos i nervioses, però penso que és molt important doncs, això, aquest saber estar i no allò com qui està allà ajagut o passar l'estona. Potser diríeu que l'objectiu més que no posar-se nerviós és saber gestionar aquests nervis o saber-los portar, perquè de nerviosos ens hi posarem, no? Sí, sí, sí. Sí, perquè al final també demostrarem més naturalitat i espontaneïtat, no? Intentant... La respiració és molt important a l'hora de començar l'examen, no? Intentar respirar, que allò passarà, com, no? Això també passa en l'examen, no? Tot passa a la vida i els examinadors també són proves per les quals hem passat i passem i passarem i són persones, no som... I alhora també molts de nosaltres som aprenents de llengües, de tres Exacte. llengües, I i per potser ens això ho diem. podem empatitzar fàcilment no, amb els examinats. Completament. I de fet hi ha una... Això no ho tinc en el guió, però és igual, ja que em ve ara al cap, a veure si esteu d'acord. Al nivell C2, per exemple, jo què sé, d'alemany, moltes persones nadiues no, de llengua materna alemanya no l'aprovarien, el C2, perquè no es tracta tant de ser parlant nadiu o no,
sinó d'estructurar bé un discurs, no? De saber què estem fent, que hi hagi un fil coherent. Exacte, el fil coherència adaptat a la situació i en aquest cas El rol. exacte, i seguir endavant i no és qüestió de dir-ho tot perfecte, sinó senzillament que t'adaptes a aquell moment i el que has d'explicar i de vegades no ho sé, però no sé vosaltres, però he tingut alumnes que potser aquell tema no en saben gaire, però no és qüestió de mirar-te els papers, sinó senzillament de ser tu i anar deixant anar les paraules de manera coherent. I enllaçar i evitar silencis, no? Pauses llargues que fan que també es perdi molt el discurs, no? I al final fa que et quedis en blanc. Mm. Parlant de correcció, que és una qüestió que obsessiona molt, sobretot en el cas del català, perquè venim de la tradició didàctica que venim, i és, ens agradi o no, és la que és una tradició molt punitiva, no? Això es pot dir, això es pot dir, i semblava que parlar català era posar-te en una cotilla. Molta gent pensa que si en aquest exercici li escapa un bueno, ja ha suspès, no? I que parlar català bé, és a dir, fer un bon examen oral del nivell C2 és no dir ni bueno, ni vale, ni puesto, i ja està, i amb això en tenen prou. Està bé que en un examen de C2 no diguem ni bueno, ni vale, ni puesto. Però pot ser que se'ns escapi i personalment jo no crec que passi res. Però, de fet, em sembla que és molt més important primer l'autocorrecció. Si te n'adones, pots autocorregir exacte. Després, sobretot, que el vocabulari que fas servir sigui ric, sigui variat, utilitzar sinònims, utilitzar connectors, marcadors discursius. Em sembla això molt més important que no pas que se'ns escapin paraules que tots siguem catalanoparlants o professors o qui sigui les acabem dient. Ara que dius això de les paraules, també cal tenir en compte que de vegades tothom es pensa que fer un C2 és dir quelcom, el dir Sí. l'om, i totes aquestes Seria l'altre expressions... Exacte, vull dir, ja passem, no, és un excés, vull dir, és absurd, no? Val més mantenir-te dintre d'aquest camí, no, ni pujar 3 graons ni baixar-ne 4. I penso que de vegades costa aquest equilibri, és quan es costa. I també l'ús perdó, l'ús de frases fetes i de refrans i d'expressions idiomàtiques també enriqueix molt en aquest sentit. No? Sí. Quina pregunta del milió, que vaja, com a mi em fan molts alumnes. Quina és la durada ideal de la intervenció? Perquè la instrucció, no? Parla d'una durada, crec que és de 8 minuts. 8 minuts. Vull de cap ara mateix. Sí. En el model de prova que hi ha penjat parla de 8 minuts. Què tens en aquests 8 minuts? Què vols dir que passa? Si en fem 7 suspenem i si en fem 9 també, això, hem de tenir molt en compte temps o... Hem de tenir en compte, per mi, el que diem estigui ben dit. Però això és orientatiu, és que hi ha hagut exàmens que en 7 minuts són perfectes, de la mateixa manera que amb 9, vull dir, no cal ni anar controlant el temps en tot moment, ni anar preguntant a l'examinador o examinadora quan porto, quan falta gaire, no. Això no. Home, el que hem d'evitar sí que és veritat que l'examen no duri 3 o 4 minuts. Però per això et deia abans que és important que ho preparem prèviament, que tu a casa temporitzis exàmens, no? Hi ha llibres de C2 de proves de C2 que tu pots preparar-te i temporitzar-te i enregistrar-te i veure en què falles, la correcció, a nivell gramatical. Crec que és important. Després, a l'hora de l'examen, pot ser que perdis mica. Sempre els nervis juguen males passades, però ja estaràs més avesat. També és veritat que si a mi com a examinant em dona més seguretat anar controlant el text, no ho puc fer, no hi ha cap problema. Sí. Parlem del contingut, perquè moltes vegades passa que ens fan parlar d'un tema que coneixem molt poc i que a més ens demanen que fem una intervenció com a experts d'un tema que no coneixem,
per a un públic expert, no? I per tant això ens pot provocar un cert desconcert, ens pot intimidar una mica, no? Aquí s'ha d'anar molt en compte perquè de vegades quan t'examines tendeixes a mirar-te els documents i allò que hi ha escrit deixar-ho anar, no? Vull dir, no és tal com raja. Vull dir, s'ha d'interpretar. Vull dir, està bé fer servir, no? Fer ús dels documents, però a la teva manera, treballar-los i a l'hora d'expressar-te, ja que potser no tens prou coneixement d'aquell tema, si més no, els documents t'ajudaran a anar a la base, però sigues tu qui ho interpretis, no que copiïs i diguis les mateixes paraules. O sigui, la idea és reformular, no? Seria Sí. Sí, i de fet els temes, sí, que és veritat que tu pots no saber-ne gaire, però no són temes... Jo diria que la majoria de temes són a l'abast de tothom, la majoria. Després, si tu no domines aquell tema, doncs tens els documents de reforç. Ara, és veritat que el que no hem de fer és copiar-lo. I podria, no sé si estareu d'acord amb mi, si per exemple ens toca parlar de turisme sostenible o ens toca parlar de canvi climàtic o de medi ambient, hem de pensar que segurament l'examinador ha pensat tan poc com nosaltres del tema, ha llegit els mateixos documents que nosaltres i d'això, o menys, aquest seria un dels punts. I l'altre punt seria no perdre el focus, i és que ens estem examinant de català, ens estem examinant de medi ambient. És un examen. Sí. Això són dos punts que ens poden servir per ancorar-nos al que estem fent i no perdre els papers. M'agradaria que valoréssiu aspectes més formals. Pronunciació, per exemple, sordes, sonores, les elles, les ges, tot això, fins a quin punt és important o no? Sí que és important, perquè evidentment si estem examinant-nos d'una llengua, doncs evidentment el català es caracteritza per les lletres S sonores, les Gs, les dobles Ls, són, si més no, és la base, per tant això sí. Ara, que no ens ho hem de jugar tot el que és la pronúncia, és el conjunt el que es suma. Això és un punt més, un punt que anem afegint a l'examen. Jo crec que hem de tenir molt present que ens estem examinant, o que us esteu examinant un C2, que és un nivell superior, que és un nivell de perfeccionament, i són aspectes que cal considerar i tenir en compte. Però també és veritat que hi ha persones, hi ha examinants no nadius, que els resultarà molt més complicat pronunciar la ella, no? Aleshores, tampoc no cal que s'esverin o que els agafi psicosi perquè és el que diu la Susana, hi ha molts aspectes que es valoren a l'hora de fer l'examen. Sí, jo poso a classe amb els alumnes poso molt l'èmfasi sobretot a no desfigurar paraules, no? Per exemple, que diferenciem bé de lloc i joc, que no diguem lloc i que no se sàpiga ben bé si estem dient lloc o estem dient joc. O juny, lluny, no? Aquest tipus de... No? I després tenir en compte la qüestió de l'accent, no? Que això ja no té a veure. Parlem de variants dialectals, perquè nosaltres som centrals i nosaltres hem de fer-la neutra, etc. Però hi ha molts parlants de català i molts examinants de català que no s'examinen a la zona central i que el seu dialecte no és la variant central. Què passa en aquests casos? Si algú té por, no sé com dir-ho. Doncs que no en tingui, perquè és la seva... Si no neutralitzem, què passa? Si no fem neutres, per exemple, que és una característica del català oriental. Una persona de València, una persona de la Seu d'Urgell... No passa absolutament res. Clar, precisament doncs és la riquesa, en aquest cas, de la seva variant. Vull dir, està bé que ens informi, si ens vol informar, perfecte. Si no, vull dir, al cap i a la fi, de seguida es veu, no?, les característiques i, per tant, ja està, que jo utilitzi el català central i la persona que es ve a examinar, doncs, tingui una altra variant, doncs, molt bé, i cadascú la seva, ja està, és la riquesa. És la riquesa de la llengua. I de fet nosaltres com a professors Ho agraïm. ho agraïm i tenim l'obligació de conèixer totes les variants de la llengua que ensenyem, no? Especialment el català, en què l'estàndard està format per diferents. És a dir, no és un model vertical, no? Que mana el català central, els models de llengua,
no? L'espanyol o el francès, en què hi ha una variant que és la bona i les altres són desprestigiades, no? El cas del català hi ha aquest component, no? Aquest component sumatori de l'estàndard. Com hauria de ser una intervenció oral desastrosa? Quines característiques hauria de tenir? Si volem fer, dius, jo vull fer una intervenció desastrosa, què he de fer? Primer, jo crec que el primer que has de fer és no preparar. No llegir l'anunciat 2 o 3 vegades, no mirar-te els documents de suport, no preparar un guió. Hi ha gent que està molt segur de les seves habilitats, però quan tens una persona davant que t'està examinant, els nervis juguen males passades. Llavors, si tu tens un guió, sempre saps per on seguir quan et perds. No? Jo crec que aquest és un punt important, no preparar-te per una bona mala intervenció. Una excel·lent, pèssima interpretació. Què més? Ignorar la persona que t'està examinant, de tal manera que doncs ara passes d'aquella persona, passes de la situació en què et trobes, és a dir, que estàs fent un examen, que disposes d'uns minuts per explicar-te i, per tant, doncs, això, i seu aquí a passar l'estona. Perdre el rol. Actualment no té informació. Si aporta dades i contingut i s'adapta a la situació, sí, sempre i quan no contradigui el que tu estàs explicant. I sempre no veig res, no? I ens n'anem. Clar, allò que vols anar estirant el fil i deixes anar alguna història que te l'estàs muntant tu. Al cap i a la fi la persona que t'examina no té per què saber tot, per tant, ben segur que en algun moment o altre ens han deixat anar alguna cosa. Sí, jo també intentaria evitar caure en certes fal·làcies, no? Perquè és perillós, però inventar-te informació que al final et pot ajudar, pot reforçar també el discurs. Per què? D'acord. Parlem, sisplau, de la part d'interacció, perquè fins ara hem parlat de la part monologada, del primer exercici. La part d'interacció amb els examinadors, què he de tenir en compte com a examinant? El rol, continuo insistint en el tema del rol, perquè moltes vegades un cop ja hem fet la prova, tothom es relaxa i es pensa que ja gairebé ja tinc fet l'examen, quan en realitat ara et queden un parell, 3 preguntes que et faran, de les quals no saps per on te n'has de sortir, per tant, mantenir-te en aquell paper. Sí, i sobretot contestar allò que et demana. Si no entens la pregunta, demana que te la reformulin d'una altra manera, però no divaguis, perquè aquestes divagacions i anar-ne per les branques no queda bé. Podem preguntar coses als examinadors? Per exemple, com vaig? Ho estic fent bé? És una sortida de rol absolutament flagrant. Per tant, hauríem d'intentar simular que no som conscients que estem fent un examen. Seria aquest una mica el consell. Quins consells, anem acabant, quins consells donaríeu als examinants per lliure perquè es preparin aquesta part de l'examen, la part oral, l'exercici, els 2 exercicis orals? Una mica ja ho has dit, de practicar, no? De gravar-te i en més d'una ocasió primer gravar-te doncs, llegint algun text, després gravant-te explicant alguna situació i després gravant doncs, ja argumentant, perquè a la fi hauràs d'argumentar doncs, crec que és molt important. Sí, de fet hi ha llibres, hi ha bibliografia, no?, d'exàmens de C2 reals, no?, en què hi ha parts de l'examen oral i podem practicar aquests exercicis. És que és com qualsevol cosa a la vida, no? A base de pràctica és com s'aprèn. I menys tenim
la part oral de l'examen, no? Ens centrem molt en la part escrita i és un error perquè és molt... És que té molt de pes a l'examen, la part oral. I diu molt de la persona si realment té o no té aquest nivell d'C2. D'acord, doncs, de fet ara em ve el cap que amb la referència que donem sempre al final de la pàgina web del departament, allà hi ha tota una recursos de material i entre aquest material hi ha intervencions, crec, reals, una que em sembla que n'hi ha 3, no? Sí. Una que es considera molt bona, o molt adequada, la segona que és mitjanament adequada i una que és suspesa, no? Crec, per tenir una mica la referència d'això. Anem acabant. Consideracions finals que vulgueu fer sobre l'exercici oral, No ho sé. Doncs és que jo diria que pràcticament ho hem dit tot. Molta pràctica, molt, practicar molt. Tot i que és una part que a tots i a totes ens fa posar nerviosos, però l'hem de passar, intentem respirar, no? Tècniques de relaxació, si convé. També hem de pensar que tenim persones al davant que si ens posem nerviosos i nervioses ens ajudaran, que no hem de patir. Sí, de fet, com a professors no tenim intenció de suspendre els nostres alumnes, no? En els nostres cursos, vull dir, els examinats lliures hem de suposar que els examinadors tampoc tenen aquesta mà, no van a caçar, no? Per entendre'ns. I també suposo que a l'hora quan tenen l'estona per preparar l'examen, que es divideixin el temps, no? Que es dosifiquin el temps i que no se centrin molt en l'inici, que tinguin una visió global de tot l'examen oral, perquè de vegades s'entren només en el principi i no saben com acabaran i és que m'he preparat al principi, però és que al final... Que... Un pot idea que... Sí, crec que s'ha de buscar l'equilibri, perquè, no sé, em dóna la sensació que hi ha dos perfils de gent quan es ve a examinar. Hi ha qui va molt nerviós, que diu que no se'n sortirà, que ho veu tot negatiu, que veu el got mig buit, i aquests nervis fan que realment l'examen o s'hagi d'aturar o com nosaltres doncs, hagin de, en aquest cas, calmar-lo. Per tant, a veure, que no ens hi va la vida. És un examen, t'hi has de posar el paper i ja està. Però després hi ha un altre perfil que és d'aquestes persones, potser la gran majoria són catalanoparlants, que van molt segurs de si mateix, com abans hem parlat, que estan acostumats a parlar en públic, però de vegades parlar en públic no vol dir que ho deixo anar així, tan directe, no? Perquè ara és un examen. Per tant, aquesta gent sí que s'ha de potser controlar i adonar-se. Jo crec que, a més que molt segurs, de vegades van... El problema és que si vas sobrat. No? Tenen un excés de confiança. Aquest excés de confiança pot fer patinar i caure. D'acord. Doncs, Susana Maria, és una conversa superagradable, però arribem al final del nostre vídeo d'avui, dedicat a aquest exercici oral de l'examen. Com sempre, ara posarem la referència de la pàgina del Departament de Política Lingüística amb aquest material que comentava i ens veiem ben aviat parlant en el mateix format que avui, segurament, parlant sobre l'exercici d'expressió escrita. Moltes gràcies i fins aviat. Que vagi molt bé. Fins aviat.